Ens vam veure fa un temps. Jo a tus? Sí. Ens vam trobar l'any passat. A on? Quan es va fer la trobada de detectius. No me'n recordo. Sí. Sí, sí, sí. És que és una mica de risa tot plegat, perquè sí. Jo estic aquí també per un mitjà de comunicació. Sí. I t'he vist i he pensat, hòstia, tio. Però que t'han contratat alguna cosa? Sí. Ja, ja, però vull dir, perquè no ens solapem, saps què vull dir? No, jo no estic treballant, o sigui, no... No sé. Bueno, ja saps què vull dir. No, estic treballant, de res, o sigui, jo faig perquè m'agrada. Vale. Bueno, ja, de veritat, o sigui, no sé. No, a mi no és igual que fes, però el que fas és tu, però... No sé. Vale, vale. Estic perquè m'agrada. O sigui, no per res... Però tu te'n recordes que ens... No, jo no me'n recordo. De veritat que no me'n recordo res de tu. El DeadCon de l'any passat? Sí, el DeadCon jo vaig anar perquè, bueno, jo vaig estudiar investigació privada, però jo no estic, sí, estic treballant en una consultoria, però no estic fent res d'això, o sigui, estic aquí perquè m'agrada. Pues t'he vist i he pensat, hòstia, tio. No. L'ha contractat un altre perquè vingui aquí a... És que jo no sé si potser podria ajudar més a l'altre grup, o sigui... Vull ajudar-vos aquí també, però amb les idees que tinc crec que encaixaríem millor al grup de difusió. Per què? De l'àmbit d'hospital. No sé, tot el tema de crear ja un tríptic, això que dic, de potser crear-ho al futur, o de difusió. O sigui, m'agradaria ajudar-vos a vosaltres també, però crec que m'agradaria més a l'altre grup, o sigui, no és que ho volia deixar, no? Però, crec que m'agradaria més altre grup, no sé. Però bueno, és per canviar... No sé, si... Ara. Però bueno, vull ajudar també aquí. Però tu on treballes? Jo estic en una consultora que fan investigació i de corrupció, de frau d'inter... Però ets detectiu o no? Bueno, soc inversor, home, sí, investigació privada. Investigació privada. Sí, estic investigació privada. Sí, sí. Està bé. És d'hivern, no? Sí. Però bueno, el que em mata, però mira, vaig estudiar això i... I on treballes, aquí a l'empresa? No se puede decir. Sí, és un cliente. A la Diagonal. És que resulta que per... Per l'Aigua és Vida tenim la sensació de que ara aparegut més. Quants detectives, no és que lleven la lupa i tal, però tenim la intenció, la sensació, a les reunions. A les reunions i actes i... Sí. Pot ser, no? Bueno, nosaltres ens sorprèn bastant, o sigui, jo no m'imaginava... No sé, és que tampoc sé la dimensió que, o sigui, si poden fer aquestes, o sigui, si contratarien... Per això, que no sé, no, aquests temes no... són més d'empreses més petites, no sé, o de robatoris a empreses, a fraus... No sé, això com... O sigui, quina investigació fan? Clar. Perquè tu n'has tal... I l'empresa Hatch? No sé. Tampoc està. Clar, nosaltres, jo no sé fins on estan arribant, no? Ens preocupa una mica saber, o sea... Si tenim els micros... Si tenim d'aquí dintre, què coño estan haciendo? Però per què diu aquí això? Qui és aquesta noia? Qui és aquesta noia? Bueno, nos ha llegado de que tenemos esta señora revoloteando, que era... Bueno, que és una detective, i que està revoloteando. Però on està? Si ha estat aquí? Sí, ha vingut. Però bueno, ja sé. Ho heu mirat vosaltres? Bueno, nos lo han dicho. Clar, tenim... sí. Nos lo han dicho, no sé, podria ser. Sí, és habitual que les empreses facin aquest tipus de seguiments, contractes. Els seguiments han fet? Bueno, no sabem si ens han fet o no. Bueno, venen a reunions... És que no sé si aquesta empresa podria arribar a fer això, podria ser. Per poder, podria ser.
però no he, jo no he fet aquests temes tan grans com, o sigui, no sé, grans, sí, no sé què fan. Què vol dir tan grans? Que bueno, amb la aigua no sé si, si, o sigui, clar, ells tenen uns, uns interessos de que si es fa municipalitzar, doncs, pagarà molt. Llavors, pot ser que sigui que fiquin de cus, perquè... Qui ha quedat? O Agbar, sí, o no sé. O la caixa. La caixa? La caixa, podria ser. Podria ser. Que la coincidència jo crec que també soc. No sé. Però entenc que puc desconfiar per la, sí, per la situació. Sí, desconfiem. Clar, tampoc sí. Tenim, per la situació. No podem afirmar-ho, però hi ha indicis. Són massa casualitats jo, sí, que et porten amb una història que et fa pensar malament. Sap greu, no, però sí, mira, puc entendre, ho puc entendre perquè a vegades sí que ho he dit de primeres i a vegades la gent es confia una mica, però no sé, no és... Home, jo crec que si ens ho haguessis dit de primeres, primeres, potser no ho haguéssim desconfiat. El si tema tu... és que si, si nosaltres anem descobrint coses i te preguntem i a sobre no ens ho dius, si és de... Un, bueno, un tio que te diu que ens està investigant i no ens dius... que ha passat una setmana, tio, que tampoc sé si era, no sé si era... I t'he estat preguntant fa un moment, no ho saps, com si t'ho va dir ell. Ja, ja, però no sé si era d'aquí, va dir que et coneixia del... Ja, bueno, i què més dona que et conegui? No ens ho diràs perquè et coneix. Si em coneix no sé de qui era, o sigui, no sé qui era, i li vas dir, fes tu, fes, fes. No, no, no li he dit fes, fes. Em va dir que no ho tornaria, jo. Que no tornaria? Que no tornaria, no? Que no sé, no sé qui era, llavors em vaig quedar una mica... Ja l'has trobat? Sí, potser sí. Però no me'n recordo exactament com puc sonar alguna cosa. Si està la foto, la foto del... Si està la foto del, del Deadpool aquest, surt allà, surt allà. Eh? Surt allà. Jo aquesta foto no me'n recordo, sí que la vaig veure un dia, sí, però... Sí, sí, estàs tu i hi ha dues persones al mig i ja està. Sou quatre que esteu amb una filera. Hi ha veient de vegades que no... Però llavors, amb aquesta noia, o sigui, tu has vist la foto, clar, nosaltres si vemos no, no, sí això, que què pensamos? No, ja, bueno, puc pensar que, o sigui, que, és confiu, però que està interessada és... ella en l'aigua. Estarà investigant aquesta noia, jo què sé, imagino. Va. Ella sola. Jo no tinc res a veure amb ella. Un dia. No clar, i tu que els coneixes no n'has vist més mai. Quan has vingut no has vist otros ni... No. Però claro, ja... Tu com és que estaves al grup de Gràcia, de Telegram? Perquè també m'agrada la Supergràcia, o sigui, a vegades fa Supergràcia i... Però no vas anar a cap reunió, no? D'allà? No, de Gràcia no. Vaig anar a una, però no, no hi havia cap quasi ningú i em van dir que faria l'altre dia. No vaig tornar a mi. Però vius a Gràcia, vull dir... No, a Gràcia no vinc, veu el meu pare. És casualitat, sap greu, però està justament a Sants i a Gràcia. Hi havia molta gent al grup aquí, hi havia un munt de gent que no sabien no. Qui era, no? No sé, hi havia molta gent que no sabien qui era. Sí, sí, sí. Algun d'aquests. No sé, d'allà. És que no la conec, o sigui, la conec d'això que em dius del disco, m'imagino, però no és res més. Ha dit això com ho va, però... Però si tenim aquesta confiança, no? Voleu que no torni? Tu mateix, posa't al nostre lloc, a veure, com ho veus. No, si voleu que no torni, doncs no torni i ja està, però... Entenc la vostra desconfiança, perquè són coincidències, sí, però... No sé, són coincidències sospitoses, no? És com... La, meva, la nostra feina no és estar pendents aquí. Que tenim detectius a les reunions no, i què volen, vull dir, nosaltres no, fem no, tot... No, no ets millor, ens enviaran un altre, però bueno... Clar. Doncs igual que el que va vindre, no? O sigui, qui era? No ho sé. No, no sabem. No, no sé.